Vull, en el meu nom i en el nom del Consistori de Pedreguer, desitjar-vos a totes les pedregueres i a tots els pedreguers que passeu unes festes d'una manera molt agradable i cordial i que entreu al nou any de la millor manera possible, amb un somriure. I un record molt, molt especial per a aquelles persones que teniu, per a aquelles persones que tenim lluny de casa durant aquestes dates. Ja siga perquè estan fora per qualsevol motiu, ja siga perquè han fet el viatge definitiu. Perquè penseu que totes elles tindran, voldran, desitjaran per a tots nosaltres el mateix que jo ara vos desitge. Que sigueu molt, molt, molt feliços. Bones festes i fins sempre.